La intenció avui era sumar els primers 3 punts de l'any i sobretot tornar a allargar, no?, les sensacions que teníem abans. Tot i avui no haver fet potser un partit, diria que boníssim, sí que ha sigut un partit que, bueno, l'hem competit bé. Quan no hem estat bé hem sabut, doncs, estar ben plantades al camp. Sabíem que avui el partit estava bàsicament en no deixar-les sortir amb comoditat i sobretot aprofitar bé els carrils laterals a l'hora de recuperar.